Què tal, com estan? A l'entrevista d'aquest cap de setmana entrevistem una persona que ha estat 13 vegades campiona del món de trial, 5 vegades campiona del món d'enduro. Diu la llegenda que el seu pare la va col·locar sobre la seva moto amb una cadireta de bicicleta quan la criatura tenia 4 anys, sobre el dipòsit de benzina de la moto, que als 5 anys va pilotar la moto del seu germà per primera vegada, que als 11 anys va guanyar la primera carrera, la primera cursa en un campionat masculí. Fa 10 anys seguits que acaba el Dakar, el 2012 va acabar la 39, el 2014 va acabar el 16, el 2015 va acabar en la 9a posició, ara acaba de tornar d'aquesta participació de la desena, per desena vegada consecutiva, com deia. Diuen els que la coneixen que aquesta tia és de titani, que té una gran fortalesa física i mental, que té molt de caràcter i que té, a l'hora de conduir, un estil elegant i agressiu alhora. És Laia Sanz. Laia, què tal? Bones. Benvinguda. He dit moltes coses i m'agradaria que puntualitzessis alguna, si creus que s'ha de puntualitzar. Home, titani no sóc, ja m'agradaria, però sí, em considero una persona forta, de coco. Crec que és un dels meus punts bons que tinc. Ja. De titani no ets, però per portar una moto pel desert s'ha d'estar molt forta. Sí, i a més la moto de rally pesa, plena de benzina, pesa 170 quilos, o sigui que us podeu imaginar que s'ha d'estar valent. Ja. Has participat en 10 Dakars, com dèiem, i els has acabat tots. Diries que això és el més important que has fet a la teva carrera esportiva? Ostres, és difícil triar. Crec que és algo del que estic molt orgullosa, perquè a més no hi ha cap pilot d'aquí que hagi aconseguit acabar 10 de 10. Molt pocs durant la història del Dakar ho han fet, homes o dones, és igual, però també aconseguir títols en el trial, mundials d'enduro, llavors és una mica com preguntar si estimes més el pare o la mare, és difícil triar, però sí que, clar, és molt important per mi haver acabat, és un rècord i està molt bé, però em costaria triar els èxits dels ral·lis o de l'enduro o del trial. Quan hi ha de sort en acabar un Dakar? Et diria més que hi ha de no mala sort, perquè jo crec que la sort te l'has de treballar i buscar, però sí que és veritat que tinc companys, i ho he vist al llarg dels anys, que tenen molt mala sort. Vull dir que el primer dia passa algú la moto, però sí que estic d'acord que la sort al Dakar te l'has de buscar, te l'has de treballar. També sempre dic que la moto té memòria. M'ho van dir el primer any i és algo que sempre he intentat. Què vol dir això? Que l'has de mimar, perquè no. Si no, tard o d'hora t'ho fa pagar, no? I al Dakar no oblidem que la moto és un... La mecànica juga un paper molt important, llavors per mi sempre he intentat tractar molt bé les motos i per sort no he tingut masses problemes mecànics durant... Una vegada vaig entrevistar un pilot de rescat dels Mossos d'Esquadra en muntanya, amb helicòpter, i em va dir, i li vaig preguntar si no li feia molt de respecte acostar-se amb les pales a la muntanya, etc. No? I em deia, normalment, si tu cuides de l'helicòpter, l'helicòpter cuida de tu. Seria el mateix. Seria el mateix amb la moto. No? Sí. De manera que deus haver d'estar atenta a molts detalls. Sí, és això, de que la sort aquesta te l'has de buscar, te l'has de treballar, i és això, no? És des de cuidar la moto, a anticipar molt els moviments, a mirar bé el roadbook, perquè el roadbook, que és el full de ruta que tenim i hem de llegir, no només et marca cap on has d'anar, sinó també et marca els perills. Llavors, clar, a les velocitats que anem, t'has d'anticipar molt bé i saber on estan els perills, estar atent al roadbook, perquè això també et pot evitar moltes caigudes. Quina mena de perills? Què és el que diu? Hi ha 3 nivells de perill, 1, 2 o 3, i està amb cingles d'exclamació en vermell, sí. I un 3, per exemple, has de passar pràcticament parat, perquè si tu no el veus i passa ràpid, vol dir que et pots fer molt, molt mal. Yeah. I aleshores, bueno, et marca una mica els tipus de perill, si hi ha un forat, si hi ha una duna tallada a vegades, i amb això i amb habilitat, també durant els anys aprens a llegir una mica el terreny, tot això fa que has d'evitar caigudes, has d'evitar problemes i després a part has de navegar i saber navegar. Ja, i això va apareixent a la pantalla del navegador? Sí, però no és automàtic ni és com un tom-tom, que hi ha gent que es pensa que portem un... Que el curs es va desplaçant. No, és un paper on et posa en una banda... Un paper imprès?
un paper, un rotllo de paper, que pot semblar molt, molt rupestre, però és un rotllo de paper. I tu li fas donar... I tenim un botó que amb el dit gros el podem passar enrere o endavant, perquè també si et perds puguis tornar enrere. Ah, clar. Aleshores, doncs, vas apretant i vas rodant. Llavors, amb una banda et posa el punt quilomètric i el que has de fer, no? A vegades, doncs, a les dunes et posa el quilòmetre 20 a 175 graus durant 20 quilòmetres i has de seguir aquell cap, aquella direcció durant 20 quilòmetres. Yeah. Però com ho fas per saber que estàs a la pàgina correcta? Perquè portes com el trip, que és una espècie de compte quilòmetres, on et diu el punt quilomètric. Val. Llavors lligues una cosa amb l'altra. Exacte. Ostres. Però bueno, és complicat perquè has de recalar, a vegades no encaixa del tot les distàncies, llavors ho són coses que amb l'experiència vas agafant. Evidentment, perquè a més, si et passes l'estona mirant el paper aquest, no mires la cara. I una cosa que és molt important és intentar també... ara l'organització des d'aquest any ens dona el paper pintat ja, prepintat, i llavors hem hagut d'aprendre una mica amb la llegenda de l'organització, doncs llegir el roadbook, però abans cadascú se'l pintava a la seva manera. Ja. Aleshores tu identifiques, jo per exemple em marcava els perills amb taronja i sabia que quan hi havia taronja al roadbook era senyal de perill, no? Llavors pues és anar identificant molt ràpid per intentar tenir la vista la menys estona possible al roadbook i més endavant, que és on hi ha els perills, on pots anticipar, on veus els forats. Ja. I, per exemple, de perill de nivells 3, en una cursa, en una etapa d'un dia, quants n'hi ha? D'això d'haver de passar pràcticament parat. Depèn. Depèn el tipus de terreny. A Marroc hi ha etapes que estàs contínuament... vas frenant molt ràpid i de cop frenes molt, i amb el perill que això suposa si no vas bé amb les distàncies i el roadbook, clar, no? Perquè vol dir que et pots menjar un perill. Llavors depèn molt de les etapes. Aquí, per exemple, aquest any al Dakar hi havia molt fora pista i el fora pista no et marca mai els perills, perquè quan és navegació i és el desert obert, tu pots passar per aquí, però un altre pilot pot passar 500 metres. Per tant, l'organització no et pot marcar els perills. Llavors representa que és sempre perill 2. I llavors has d'anar molt a vista, a lo que veus, i anticipar-te molt. Yeah. Això vol dir que abans de cada etapa heu d'estudiar? Sí, ara, des d'aquest any, ens donen 6 dies, ens han donat el roadbook al matí. Això ho han fet perquè no hi hagi trampes, perquè dins... De cada etapa? De cada etapa es dona al matí. Ah. Al matí. I abans es donava a la tarda, per tant... No era millor a la tarda? Pel dia de després, m'imagino, sí, no? Sí, però clar, llavors què passa? Que estàvem moltíssimes hores pintant el roadbook. Sí. També hi havia una persona que era el mapman a l'equip que es dedicava a estudiar l'etapa i a traslladar-la al Google Earth, sí. I llavors estudiaves molt bé l'etapa, però sempre hi havia gent que intentava tallar, i llavors pel tema del joc net, que això ho trobo molt bé, doncs et donen el roadbook al matí i ningú té informació de l'etapa de cap tipus. Llavors també fas que els equips petits i els grans s'igualin més perquè ningú té més mitjans. Yeah. I t'has trobat que el roadbook t'ha dit una cosa i la realitat t'ha dit una altra? Sí. Sí. A més, el roadbook és algo molt subjectiu. El fa una persona. Aleshores, a vegades doncs, et pot posar que hi ha una pista i una altra persona et posaria que... O per una persona és un perill 1 i per una altra persona és un perill 2. Llavors, hi ha moltes maneres d'interpretar el roadbook, no? Per això a vegades en una etapa hi ha 20 pilots que es perden i 20 que no, perquè n'hi ha hagut 20 que ho han sabut interpretar bé. Tu t'orientes bé? Crec que força. Tots ens perdem sempre i pots equivocar-te, però crec que sí, que és un dels meus punts bons. Ja, però aleshores, si has d'estar pendent del mapa, naturalment pendent del panorama, no? de mirar al davant, pendent del soroll de la moto, perquè m'imagino que amb el temps deus tenir un diàleg amb la moto de dir, mira, se m'està queixant d'això, no? Vull dir, sí, deus afinar molt. Sí, però per sort les motos avui en dia fallen poc. Però avisen, no? Diuen coses, no? Sí, però també portem llums, senyal, de temperatura, de mil històries. I t'has d'escoltar tu mateix, el teu propi cos. Sí. De dir, em fa molt mal la caiguda o no, sí. O estic bé o el que sigui, no? O sigui, deus acabar al final de l'etapa esgotada, però sobretot psicològicament. Sí. Perquè has estat invertint una quantitat de temps en prestar atenció a moltes coses, sí, que t'hi van la vida, que quan acabes l'etapa, no sé, deus estar fosa. Fosa i és això, sobretot, i més aquest any, per exemple, més de cap que de físic. O sigui, hi ha hagut anys que he arribat a la final d'etapa físicament morta,
però aquest any potser era més de psicològic i de la vista, es cansava molt també, perquè d'estar tanta estona mirant el roadbook, el terreny, que costa distingir, si hi ha una mica de vent a la sorra, es fa una mica com de tempesta de sorra i encara veus menys el relleu, veus menys tot. Les dunes, si el sol pica de... si és al migdia, no veus el relleu, les veus totes iguals. Llavors, bueno, clar, de coco és molta tensió i has d'estar pendent de moltes coses, és estressant. Això és un esport límit, per tant, o no? Això és com els que fan barranquisme o com els que fan aquelles tres especialitats seguides, no? Que fan... És un esport de risc i és un esport on et porta el límit, sí. Sí. I això és el que t'agrada? Sí, perquè és un esport que sí que has d'arriscar i has d'anar molt ràpid, però hi ha molts factors com la navegació, és una cursa molt llarga, llavors l'estratègia també és algo important, saber dosificar, saber-te conèixer molt bé, i llavors, per exemple, a mi em dona opcions, hi ha pilots molt ràpids, però que amb tots aquests factors que hi juguen, doncs a mi em dona més opcions a fer-ho bé, per això també m'agrada, perquè no és només donar gas, sinó també són altres coses. O sigui, gent que té un accident abans, o que s'equivoca abans, exacte, o que força la moto massa. Hi ha pilots que són molt ràpids, però són molt ràpids amb si el rally durés 2 dies, però el rally dura 15 dies, el físic ha d'aguantar, la moto l'has de cuidar, has de navegar bé, i aleshores jo crec que porto un ritme bo per fer una bona carrera durant tants dies. Tu sempre ets la primera dona, no?, de la classificació. Bueno, normalment sí. Sí, no? D'aquests 10 anys, per exemple? Sí. Sempre ho has sigut, no? Diguéssim, per tant, això des d'un punt de vista ja no és notícia, no? No, sí que és veritat que el primer any, per exemple, sí que vaig tenir molta guerra amb una pilot sueca per guanyar, però sí que des del tercer any que vaig començar a estar més davant a les etapes i vaig començar a entendre la cursa, l'objectiu ha passat a ser fer-ho bé la general. Per mi és l'objectiu. He estat els últims 7 anys entre els 20 primers i clar, després de fer-ho també el que vols és a la general, no guanyar la categoria femenina. Ja. Però aspires a guanyar el Dakar, allò, racionalment? No, sóc realista, tampoc no... crec que ara més el nivell que hi ha és molt alt, s'ha professionalitzat molt, i per mi estar entre els 15 primers és com una victòria per un noi. Sé que ens agradi o no, hi ha unes diferències físiques que ens limiten, i que crec que una dona molt ben preparada ho pot fer molt bé, per això precisament, perquè no és només una cursa de gas i de físic, sinó que hi entren altres factors, com la navegació, portar un ritme adequat durant tants dies, però hi ha un límit físic, ens agradi o no. Ja, i això et continua estimulant, això de quedar entre els 15 primers, per exemple? Sí, perquè a més cada vegada és més difícil, cada vegada hi ha més nivell, ara també hi ha una generació nova, clar, jo fa 5-6 anys era dels més joves i ara ha fet un canvi total, que sóc de les més grans, diguem, i clar... Ja es nota. Sí, perquè a més els joves, la generació nova d'ara van molt ràpid, no tenen tant respecte, tanta por... No tenen respecte o por, perquè són dues coses diferents. Les dues coses, dirien. Respecte a què? A una possible... Jo crec que els que portem més anys fent ral·lis hem vist, per desgràcia, hem vist molts accidents, hem ajudat a molts companys. Normalment amb un accident, el primer que arriba sempre és un altre pilot que ha d'avisar l'helicòpter, ha d'intentar ajudar al principi de l'accident, no? Llavors, quan ja t'has trobat unes quantes vegades, et fa pensar. Llavors, tota aquesta generació nova... doncs és una generació que potser no ho ha viscut tant, això, i que al principi, doncs, surten molt a fondo. Ja. Aquest Dakar, tu vas caure a la segona etapa, sí, no? Sí. I et vas fer molt mal al maluc. Em vaig fer mal al maluc, però em va deixar continuar... O sigui, no em va impedir fer una bona carrera, diguem. Va ser més el problema de que vaig trencar una mica la moto... I era un dia de supermarató, que al supermarató no tenim assistència mecànica. Sí, no sé, que us fan dormir tots junts i només tenir 10 minuts per tocar la moto. Aquell dia no, aquell dia era, dormíem com sempre, però la moto es va quedar allà i només tenies 10 minuts per reparar i no podies tenir peces de cap altre company ni ajudar-te cap company. Llavors vaig trencar una peça de la navegació, vaig torçar una mica el manillar i, vulguis o no, em vaig menjar problemes 2 dies, perquè quan et passa alguna cosa al principi d'un dia d'una etapa així, doncs són 2 etapes que espatlles, diguem. Ja, perquè tu deus ser bona en mecànica. No. No? No. No. És la part que diria que és... La més fluixa? La més fluixa, sens dubte. Sí. Sí, per això també crec que vigilo i cuido tant la moto, perquè sé que si passa alguna cosa... Ja.
fotut. Però bueno, és igual, em va passar una cosa que encara que sàpigues mecànica tampoc es podia solucionar, per tant, anar tirant. Ja, i vas veure, bueno, va morir Paulo González, que havia sigut company teu, no? I això, vaig sentir una entrevista a Catalunya Ràdio que explicaves que t'havia tocat molt, que a més aquella etapa fins i tot vas començar a patir per tu i vas començar a patir per la teva parella, que també competeix, no? Ara que hi has tornat, tot això com ho has processat? O encara ho portes, o encara ho estàs païnt? Home, jo crec que això encara es porta, no? Perquè el Paulo a més era un dels antics de la generació inclús més gran que jo, que era, tenia molta experiència i encara sorprèn més, no? I després jo crec que també el tipus d'etapes que hi ha hagut aquest Dakar, on era més de velocitat i de fotre-hi nassos, diguem, que d'habilitat o de navegació, no ens va ajudar massa a treure'ns d'això del cap, no? Perquè etapes molt perilloses, molt ràpides, on era això, era qui era capaç d'aguantar més el gas, i a més és això, no? El primer any compartint pista amb la meva parella, doncs a més ell era rookie, debutant, vulguis o no et preocupes molt, i segurament és una situació que potser no em hagués costat tant de viure si no hagués tingut el Jaume allà corrent. Ja. I això t'ha fet plantejar de continuar l'any que ve, per exemple? No plantejar de continuar, però sí que crec que per sort l'organització era un primer any a Aràbia i crec que l'any que ve canviaran les etapes de la segona setmana, perquè crec que tampoc no interessa a ningú que hi hagi aquest tipus d'accidents. Era un any de tanteig i crec que l'any que ve serà diferent, però està clar que si ara mateix em preguntes i jo sapigués que l'any que ve és exactament igual, probablement m'ho replantejaria. Ja. Això, o passar-te els cotxes, que és on diuen els que et coneixen, que guanyaràs el Dakar. Ja m'agradaria. Ja m'agradaria tenir l'opció de tenir un bon cotxe i intentar-ho, però ara mateix és difícil tenir un bon cotxe. Però per què no et passes el cotxe? No és qüestió de perquè, o sigui, no ho trio jo, no és tan fàcil com dir, no, ara vull anar a fer cotxes i tinc els diners i el recolzament que es necessita per anar a córrer un cotxe. Ara mateix hi ha pilots punters que no han tingut cotxe aquest any, perquè hi ha molts pilots, pocs equips, i van molt buscades les places, no? I a més, amb el hàndicap a sobre que hi ha molts pilots bons, que són de països amb molts diners, que paguen russos, àrabs, que paguen molts diners per tenir un bon cotxe. Ja, per tant, hauràs d'esperar una mica un torn, o com? No ho sé si m'arribarà mai l'opció. És possible que això passi, que no puguis mai... Pot ser, sí. Pot ser. Ja. Però el guanyaries, el Dakar? Ara no, està clar que necessitaria... Però baixaries del lloc. Aquest any que has fet, el 18? 18, El 18, baixaries... No se sap, els cotxes també depens molt de la mecànica, diguem, si tens un cotxe punter, si pots fer les hores que necessites. Jo al final sóc pilot de motos i necessitaria moltes hores de formació com a pilot de cotxe. Està clar que l'experiència que tinc és molt important, saber llegir el desert, la cursa, conèixer bé la cursa, però és un esport diferent i normalment tots els pilots de motos que han passat als cotxes ho han fet bé tots, però s'hauria de veure. Tant de bo tingui l'opció algun dia. Yeah. Això vol dir que els teus patrocinadors d'ara ja els està bé que competeixis per quedar entre els 15 primers perquè saben que al ser dona tens molta visibilitat? Jo crec que sí, que... Perquè potser en condicions normals dirien, home, jo si no ha de quedar entre els 5 primers no la patrocino, diguéssim. Sí, però jo crec que per qualsevol noi dels que està al Dakar fer dels 15 primers, a part dels que van a buscar guanyar, fer els 15 primers del Dakar és un bon resultat per qualsevol noi també. Estar als 15 primers del Dakar és un bon lloc, crec. Em sembla que després dels minuts que portem en aquesta conversa ja ens hem fet una idea de la duresa del Dakar, no? Però sempre parlem de la duresa del Dakar. Tu que hi ets a dintre i has estat 10 anys seguits, pots elaborar una miqueta més el concepte de duresa? És a dir, és que es descansa poc, es dorm malament, és aquesta tensió continuada que dius? És un mix. Jo crec que si tu agafes un dia dur del Dakar suelto, no seria tan dur, però el problema és ajuntar-ho tot en 15 dies, dormir poc, perquè hi ha molts dies que ens llevem a les 3, la majoria de dies. Et lleves a les 3 i normalment als enllaços passes fred, o sigui, et lleves i estàs a 2-3 graus i has de fer 4 hores de moto abans d'entrar a l'etapa.
et poses tot el que tens per fer aquells quilòmetres de carretera fins a començar l'etapa. Perdona, la meva ignorància, això ho has de fer tu? Sí, amb no moto. No et porten? No. Per què? Perquè no et poden portar? No, ho perquè això forma part del joc, diguéssim. Forma part del joc i l'enllaç és part, tot i que no es cronometra... No entra, però ho has de fer tu. I tens un temps límit, que és molt... És molt ampli. Hi ha molt temps, sí. Inclús pots parar a fer un cafè, però recordo, pues... O sigui que ja surts cansada, bueno, cansada. Sí, ja. Et lleves a les 3 i recordo anys a Bolívia, que sortíem a menys 10 i havíem de creuar els Andes. I clar, això és part també, això et deixa molt matxacat. Després, per exemple, a Bolívia... Dius, ostres, perdona, si això és això és la sortida, clar, com serà l'etapa, no? I després falta l'etapa, que a vegades... Jo he arribat a estar el mateix dia a menys 5, creuant els Andes, i arribar a l'etapa argentina i estar a 52 graus, el mateix dia. O sigui, amb 5 hores de diferència. Llavors et pots imaginar que el cos és veus una castanya... Veus com ets de titani? En aquest moment, clar, ara t'ho diuen i dius quina mandra, no? I després llevar-te cada dia a les 3, no menjar tan bé com menjaries a casa, vulguis o no. Després és això, aquests canvis de temperatura, etapes físiques, perquè al final hi ha etapes de 5, 6 hores, 7, on estàs treballant físicament molt, molta calor, a vegades hem estat a 50 i pico graus, tot això sumat. Després passes a vegades d'estar a Xile, al cantó del mar, amb una etapa, en dos dies està a 4.700 a Bolívia. Llavors, clar, sense cap mena d'adaptació de cop. Ja. La qual cosa vol dir que els esportistes professionals cada vegada més us estan posant els límits. Penso, per exemple, als futbolistes, no? Que n'hi ha que arriben a jugar 60 i 70 partits per temporada, no? Esclar, acaben fosos, i després de la Lliga encara han de jugar al Mundial. Llavors, diu, bueno, és que si estigués descansat jugaria de fàbula, però és que haig de dosificar els meus esforços, sí. Etcètera, no? Llavors, et preguntes fins a quin punt la gràcia és posar-vos al límit... A major glòria de la televisió, dels patrocinadors o què? No ho sé, suposo és tot plegat. El Dakar al final és part del seu encant, no? El que et porti els teus límits i clar, després sí que és veritat que la sensació a l'arribar és molt bona perquè ho has patit molt. Sí, la millor és la cervesa de després. Sí, diguem que no, sí. Vindria a ser això. Pateixen molt a casa teva? Sí, sí. Sí. Sí, quan feia trial, per exemple, que és un esport de motor, però no hi ha velocitat, sí que et pots fer mal, però, ostres, és molt difícil fer-te molt mal. Potser patien més perquè jo estigués contenta, perquè no tingués massa pressió, perquè em anessin bé les curses, pel resultat, però ara pateixen per mi i això és diferent. Ja. I parles cada dia? Sí, com a mínim un missatge de estic bé... Ah, un WhatsApp. Un WhatsApp. Sí, un WhatsApp d'estic tot bé i llavors ja estan tranquils. També saben que tenim poc temps allà per descansar i no estem pendents del telèfon, però sí que estic bé. I després el Dakar és una de les coses dures també. No és com una carrera normal, que te'n vas a l'hotel un cop acabat el dia, sinó que acabes el dia i estàs una mica contrarrellotge fent cosa ràpid per intentar anar a dormir d'hora. No. I aquesta sensació durant 15 dies et desgasta molt psicològicament. Yeah. I ara com estàs? Ara que quan vas tornar? Fa molt poc, no? Fa 4 dies, 4 dies, o 5, no ho sé, ja he perdut. I ara et pots integrar normalment a caminar pels carrers de Barcelona? I... Ara es fa estrany, eh? I semblem, inclús, quan vam arribar al restaurant, sembla que vinguem de la guerra, no? Perquè tot et ve de gust, assegureixes molt aquestes coses, no? O del llit, de casa, tot això, els primers dies és com tot un luxe que després ja t'acostumes ràpid i no ho valorem prou, però... Durant l'any deus estar preparant físicament d'una manera tremenda, no? Sí, treballem tot l'any. A més, durant l'any ja fem altres curses, faig una mica d'enduro, faig carreres durant l'any, sempre entrenem. I la forma es manté bastant durant tot l'any, però sí que els últims 3-4 mesos abans del Dakar és quan realment apretes. Ja. Tu ara tens 35... 34. 34 anys, sí, perquè ets de finals del 80. Finals d'any, sí. Això et pot durar, què, 20 anys més? No, no. No. Amb moto encara menys, perquè al final sí que el rally és un esport on la gent allarga bastant, però sí que és veritat que no tinc 20 anys i que em porto 10 ja, i això també el cos el matxaca i també psicològicament
has d'estar en un nivell sempre molt alt d'exigència i sé que no durarà per sempre, no sé quants anys més, però després crec que el tema dels cotxes tant de bo arribi, perquè mira el Carlos Sainz, no?, que amb 57 anys acaba de guanyar el seu tercer Dakar. És de la meva quinta, el Carlos Sainz. Sí. Vull dir que, de manera que així en principi et veus sempre en el món del motor. No ho sé, perquè fa 15 anys em preguntessin, em diguessin on estaria avui i m'hagués posat a riure, que m'estaria dedicant a això, al Dakar, que era un somni que ho veia com ara veig la Fórmula 1, com algú intocable, diguem, i ara estic amb un dels millors equips, portant 10 Dakars, havent fet bons resultats, llavors no se sap mai, però sí, és el que m'agrada i és el que porto molts anys visquent. Però no et veus fent una altra feina fora del motor? O sigui, per exemple, has estudiat? Sí, és l'única cosa que em sento malament de no haver fet, no? Del tema de no haver pogut continuar els estudis. Des de molt jove ja volia, m'hagués agradat estudiar medicina i és una cosa que vaig haver d'aparcar perquè quan vaig començar a fer el Mundial de Trial a viatjar molt va ser impossible, vaig haver de triar una de les dues coses i potser és l'única cosa que tinc, bueno, que m'hagués agradat fer i que no he pogut fer per culpa d'això o l'altre. Doncs crec que a part d'això m'ha portat moltes coses bones, he pres idiomes, he viatjat, he conegut molta gent, he tingut moltes vivències, però el tema dels estudis és l'única cosa que em sap greu. Ja. Això que dius de conèixer gent, suposo que entre els pilots hi ha una certa fraternitat compatible amb la competitivitat, no? O no? Sí, sí. I a més el Dakar és una especialitat que m'agrada molt per això, que sí que te les estàs fotent a la pista i a l'etapa, però el Dakar, com sempre, normalment tothom acaba necessitant d'algú tard o d'hora, algun dia, la gent hi ha molt... A part de sempre hi ha els dos o tres que són l'excepció, però la gent s'ajuda molt, inclús rivals, inclús et perds en una etapa i et pares amb el teu rival que estàs allà a la General picats, aquest any ens va passar, no? Ens vam perdre una mica en un lloc i vam parar els dos junts i vam comentar la jugada i vam trobar el punt junts, diguem. Curiosa situació, no? Sí, però és una part molt maca d'aquest esport, yeah. No? No, per això dic que és molt bonic, perquè esteu allà, sí, jugant-vos una plaça, no? Sí, i després, per exemple, algú es queda sense benzina i el pilot que anava a novè el va estirar fins al refueling, que estava molt a prop, però són detalls que amb altres esports de motor segurament no passa, perquè tothom va... I aquí és una cosa molt maca, i després això, no? Acabes el dia i pots estar sopant amb el Carlos Sainz del cantó o amb el teu rival d'equip i de tot, el tens allà davant, és part de la màgia d'aquesta cursa. Home, alguna baralla deu haver-hi hagut alguna vegada, sí. O algun crit o alguna... No, sempre hi ha algun pilot que potser no t'hi portes bé i que no... no tindries ganes d'ajudar-lo, però allà sempre t'acabes ajudant, a més... Al final saps que la teva vida pot dependre de qualsevol pilot, perquè al final... Fins i tot d'aquell que més odies o d'aquell que pitjor et cau, no? Perquè pot ser que et trobi quan hagis caigut i que t'hagi d'ajudar. Per tant, jo crec que això ho tenim tots molt... Som molt conscients d'això i per això hi ha tan bon rotllo entre tots. Els que no et cauen tan bé, diguéssim, o cauen malament, per què és? Perquè te n'han fet algun dia? Sí, potser perquè consideres que ostres, que potser no han fet prou joc net o poder no han sigut prou dakarians, diguem, i per això... El joc brut, perdona, consisteix en veure que un altre té problemes i no ajudar-lo? No, perquè si tu, per exemple, és molt diferent, no? Si tu trobes algú que ha caigut, és sagrat parar-se, però si tu trobes el teu rival... Jo, per exemple, em va passar, no?, aquest any, m'estava quedant sense benzina amb un company d'un altre equip, anàvem junts tota l'etapa, i jo el vaig avisar a 60 quilòmetres d'arribar que jo m'estava quedant sense benzina, vaig afluixar molt el ritme, ell va tirar una mica, però va acabar afluixant perquè va veure que es quedaria sense benzina, i ell es va quedar 3 quilòmetres del refueling, i jo no el vaig poder ajudar perquè si no em quedava jo també tirada. Segurament, si hagués tingut jo prou benzina, l'hagués estirat perquè hagués perdut 2 minuts, però en aquest cas no vaig arribar superjusta i no el vaig poder ajudar, això és diferent. I es va enfadar amb tu? No, ho va entendre? No. Perfectament, perquè ens hagués passat el mateix si hagués sigut al revés i no m'hagués enfadat jo. Ja. Tens temps de veure el món que trepitges? O sigui, si estàs a Bolívia, ho notes, diguéssim. Sí, i és també, els ral·lis és una de les parts maques, que coneixes llocs dels països, o sigui, normalment la gent quan viatja a un país va a les grans ciutats, sí. I
Nosaltres ens dona la possibilitat de passar a Bolívia, però pels llocs més inhòspits. Sí, de veure món en sentit estricte, diguéssim. Sí, i a Marroc vas als llocs més on hi ha els nòmades, on vas a parar llocs increïbles. Una mica ràpid, no? Sí, però a vegades... Deus pensar, a qui m'agradaria tornar, no? Moltes vegades m'ha passat molt, no? Sobretot a Sud-amèrica, de passar llocs increïbles, a Bolívia, a Argentina, hi ha llocs preciosos, que dius, buah, aquí m'agradaria tornar, però clar, ara em pararia a fer una foto i no puc. Pots, ja. Tenint en compte la discriminació de la dona d'Aràbia Saudita, et vas plantejar de no anar-hi? No. No, perquè entenc que hi ha molta gent que m'ho pregunti, però també al final és la nostra feina i vam anar allà a competir. Sí que és veritat que és xocant, no? Quan va sortir la notícia a mi em va impactar i més sabent totes les coses que passen, però al final vam anar allà a competir i és així. A vegades tinc la impressió, em sembla tenir la certesa, que els esportistes professionals en general esteu bastant limitats en la vostra llibertat d'expressió, sobretot en temes polítics i sobretot pels patrocinadors o pels fans. Està clar, hem d'intentar ser el més blancs possibles en tots els sentits, perquè al final depenem de... Hi ha molta gent que ens segueix, que... I ho portes bé, això, tu? Va amb el teu caràcter? A vegades m'agradaria saltar, no?, i d'això, però és veritat que hem de ser... Al final depenem d'uns patrocinadors, de també molta gent que ens segueix, que pensen totalment de maneres diferents, i és veritat que a vegades doncs, t'agradaria opinar més, però al final no és la nostra feina de moment, és representar marques, és competir i fer bons resultats. Ja. El que passa que si un és seguidor teu, hauria d'entendre que tu tens pensament propi. Sí. I que el podries expressar. Però això, per desgràcia, no s'entén. Passa. Llavors, és millor mantenir-se una mica al marge de les coses. Ja. Ara ve la pregunta del rellotge biològic. I, per tant, no sé, t'has plantejat de tenir fills? Sí, és una cosa que m'agradaria molt, però ostres, també crec que a diferència dels homes has de parar totalment la teva vida esportiva, i més amb el que faig jo. Jo crec que si fos mare no em sentiria capaç d'anar a jugar-me la vida com faig ara, no? Que hi ha molts pilots que són pares i a més tenen la dona a casa que cuida els nens, però en el meu cas jo crec que si tingués un fill no em veuria amb forces d'anar a jugar-me la vida d'aquesta manera, llavors... És algo que de moment... A la qual cosa vol dir el Dakar i tots els altres sí? Et veuries en cor de fer-los? O en general? Clar, ara em dedico sobretot al Dakar. Si probablement si només fes trial com feia abans, doncs seria difícil de compaginar, però ho podria fer i em notaria amb forces, però el Dakar no. El Dakar jo crec que no podria marxar 20 dies de casa amb lo perillós que és. Ja faig patir prou als meus pares, només faltaria deixar un nen a casa, una nena. En aquests 10 anys, com has vist evolucionar la presència de la dona en el món de l'esport? Ara sembla que amb el futbol femení, que Espanya està coneixent un boom bastant potent, hem normalitzat, per exemple, la presència a la televisió d'esdeveniments esportius protagonitzats per dones. I me n'alegro molt, i més que n'hi hauria d'haver. Però sí que és veritat, crec que encara estem molt lluny de que hi hagi igualtat en aquest sentit, però sí que és veritat que s'ha fet molt i hi ha hagut un gran canvi. Jo almenys quan vaig començar a anar amb moto era sempre el bitxo raro. Clar, jo corria al Campionat de Catalunya i eren nens tot. I ara quan vaig a veure una cursa on com les que jo vaig començar està ple de nenes. I això és algo que m'omple d'orgull perquè crec que en aquest sentit jo he ajudat molt, igual que altres pioneres en altres esports, i jo crec que s'ha avançat molt en aquest sentit. I les que ara competeixen amb trial, per exemple, que és on jo vaig començar i pràcticament no vaig tenir masses ajudes, doncs ara tenen moltes més ajudes i això és positiu. I les federacions cada vegada crec que van veient que s'ha de recolzar, i inclús el Dakar, l'organització, cada vegada tothom té més ganes que hi hagi dones a l'esport i crec que cada vegada se'ns dona més valor. A tu, per exemple, les televisions d'altres països et segueixen? Et demanen entrevistes i... Sí, el Dakar mou molt i sobretot hi ha països... Per exemple, quan es feia a Sud-amèrica era increïble. Però vull dir, et buscaven específicament a tu? Sí, sí. Com la sí, primera dona etapes, classificada o això, sí. A més, és algo que xoca molt. A més, a Sud-amèrica...
m'havien arribat a preguntar si estava casada i si el meu nòvio em donava permís per anar-hi. Ah, sí? Sí, a Bolívia, em sembla que era, o a Perú. Per tant, ostres, clar, això segons a on xoca molt, no? Que una dona estigui allà donant guerra i fent-ho bé, doncs... I què contestaves? Bueno, que no necessitava demanar permís a ningú per estar allà. Ja. Tu de petita havies sentit pares de contrincants dient aviam si quedes davant de la nena? Sí. Sí. Sí, això és algo que també m'explica molt el meu pare, perquè jo tampoc ho recordo tant, però sí que moltes vegades els pares dels nens l'únic que volien és que quedessin el que volguessin, però davant meu. Ah, quina cosa, no? Sí, sí, perquè al final els nens en aquella època ens tractàvem iguals. Perquè la competició era mixta. Era mixta, era l'única, però a mi em tractaven superbé i a més els nens són molt innocents, no? Potser hi havia més maldat, en certa manera. Potser el nen no hi havia caigut. No. No, no. I era potser més el pare, o quan ja ens vam anar fent més grans, que ja hi havia més d'això que no pas. Quan érem petits era un joc per tots i jo era un més. Yeah. El teu grup d'amigues és un grup d'amigues del col·le, del poble? Del col·le en queda alguna, les més properes, perquè al final tothom ha acabat fent vides molt diferents, i després he fet amigues a través de l'esport, perquè al final... T'acabes fent sobretot amb qui et portes una vida més semblant, amb qui et comprèn millor, i al final, sí, la meva millor amiga ve del món de l'esport, també. Però del motor? No, no, de la gimnàstica, ens vam conèixer al CAR. I clar, al final t'acabes fent amb gent d'un caràcter semblant i que ens vagi la marxa, no? Yeah. La Laia Palau em va dir que ella li havia ajudat molt, o sigui, em parlava de les característiques de l'esport d'equip, que ella disfrutava molt de que la pilota circulés, de passar-se la pilota, totes aquestes coses. En el teu cas, que és un esport individual, això encara deu ser més dur, no? És un esport individual, però també una mica amb equip, perquè al final el meu equip som marques diferents, però som un grup i som 8 pilots, som 39 persones, som els mecànics, hi ha una feina d'equip molt bèstia i és una de les parts fortes del nostre equip, que treballem tots molt junts. Amb els altres, amb la resta de pilots convivim moltíssimes hores i llavors acaba sent treball d'equip. Sí que a la cursa et baralles entre tots i això, però també existeix molt treball d'equip. Laia Sanz, moltes felicitats per aquest desè Dakar. Què en fem, 15 més de seguits? No, no tants. O 5 més, vull dir, fins arribar als 15. No ho sé, ja ho veurem. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Ara vacances, que és el pròxim objectiu. Com diria el Simeone, partido a partido, no? Sí. Te'n vas lluny de vacances o et quedes aquí? Suposo que esquiar una mica i sí, algun... No ho teniu prohibit, esquiar? No, perquè això els futbolistes, però nosaltres que és... Tenim tant risc anant amb moto cada dia que anar a esquiar... Ja, és una broma, diguéssim. És una broma, sí. És una broma. Molt bé, doncs que vagi molt bé l'esquiada, perquè com has vist darrerament, si alguna cosa no ens ha faltat és neu, o sigui que no crec que hagis d'anar molt lluny. Moltes gràcies per haver vingut i moltes felicitats. A vostès també gràcies per haver-nos vist. Ens agradarà molt seguir els seus comentaris al peu de la finestra d'aquesta entrevista amb la campioníssima. Fins una pròxima ocasió.